Cants que es ballen el 15 d'agost a la Vila de Fons, en acabar missa i en presència en un lloc d'honor de les autoritats i les polítiques. Cal remarcar que la manera de ballar-la és completament diferent de les velles llocs d'altres poblacions. I és pura manera especialista de conquillar, pròpia de la població de Peus i que es conserva amb tota la seva sudesa. L'origen d'aquesta dansa que té conservada és antiquíssim, al lloc que les altres llocs que es ballen a les nostres poblacions i ha arribat fins als nostres dies conservant el que tenia la seva coreografia i música. Es balla molt de pressa i fent espacis per als dits com ballar-la. Thank you.